ja pogut veure més o menys aquesta és la forma, això ja està acabat, l'escenari, i això és la primera, el primer que us volia dir a tots perquè ho sapiguéssim. No inaugurem avui, però sí que l'hem utilitzat perquè crec que per la Festa Major era un bon moment per fer-ho. I desitjo, evidentment, que a tots vosaltres us agradi moltíssim. Una salutació a tots, especialment saludo els regidors, els exalcaldes que avui ens acompanyen, que sempre és un plaer tenir-los avui aquí, i evidentment a tots els veïns i veïnes, i especialment, evidentment, a l'Arnau Pedró, que tinc avui aquí dalt. Hem de disculpar a la Carla Simón perquè no ha pogut finalment venir avui aquí. La veritat és que qui és de Bellvís és l'Arnau, i el que volíem que avui sí que havia de ser sí o sí, evidentment, és l'Arnau, per parlar-nos justament d'aquest èxit que ha tingut amb aquesta pel·lícula del Carràs, però aquest èxit ha provocat, i creiem que era bo que avui poguéssim parlar amb ell, que només expliqués quin és el seu Bellvís, com veu el seu poble, que encara és jove però que ha viscut aquí la seva infantesa, i de fet la seva infantesa i la seva vida familiar és la que ha reflectit en molts moments de la pel·lícula, i tots els que l'han vist sabem que ha sigut així. Doncs la raó per la qual avui és aquí justament és aquesta, perquè ha fet una pel·lícula que es diu El Carràs, però que pràcticament s'ha filmat moltes de les seues coses a Bellvís, moltes dels actes que s'han fet aquí a Bellvís, i creiem que era important que una vegada que el nostre poble està anant per tot el món, diguéssim, que veuen la nostra església, que veuen la nostra plaça, era important que portéssim a les persones que ho han fet possible. No tan sols ho ha portat a la Berlinale, a Berlín, sinó que ara té un recorregut i esperem que sigui molt bo cap a Hollywood. I ens agradaria molt que poguéssim ser, perquè si sou vosaltres també hi ha el nostre poble, i això per nosaltres és molt important. Mireu, us faré unes breus indicacions, unes breus pinzellades del currículum, de la vida de les dues persones. Una que ens acompanya, l'altra no hi pot ser, tot i que després tindrem una petita sorpresa de la Carla, però això ho deixarem pel final. Però sí que us volia llegir una miqueta qui són la Carla Simón i són l'Arnau Vilaró. I començaria per la Carla. La Carla va néixer a Barcelona l'any 1986, tot i que va créixer en un poblet de la Garrotxa, que és de les Planes d'Hòstoles, un poblet una mica més petit que el nostre, té uns 1.700 habitants. Va viure allí, perquè, com sabeu, i ho expliqué a la seva pel·lícula, la primera pel·lícula com a mínim que vam conèixer d'ella, a l'estiu del 1993, va venir per tots els seus pares, va viure amb els seus oncles, i ella va viure allí amb els seus oncles. La Carla és graduada en Comunicació Audiovisual per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Informació i Qualitat Televisives, ha fet estades formatives a la Universitat de Califòrnia, a la London Film School, és Premi Nacional de Cultura, otorgat pel Consell Nacional de Cultura i les Arts, a la Conca, a Catalunya, i forma part de la Junta justament de l'Acadèmia del Cinema Català. Ha fet moltes coses, ha gravat diversos films, sobretot curtmetratges, jo us en diré alguns d'aquells que potser destaquen més. Dos primers curts va fer la Carla cap allà l'any 2009, un que es diu Lovers, l'altre es diu Woman, els va fer justament quan estava a Califòrnia. Després també va en l'estada a Londres, va dirigir Born Positive i també Lipstick, també va dirigir un altre curt que es deia Les petites coses, on narrava també la seva relació amb la seva àvia. La Carla li agrada explicar tot allò que l'ha fet, no? I això ja ens ho explicarà també l'Arnau. Finalment, l'any 2017, com sabeu, va tenir el gran èxit ja d'estiu de 1993, amb molts premis i nominacions, entre ells, sobretot, la millor òpera prima, la Berlinale, també de Berlín. Va tenir el Gaudí a la millor direcció, el Goya al millor director Nobel, i després també va tindre èxits a Màlaga, altres festivals que hi ha, també a Buenos Aires, altres festivals hi va, evidentment. Després, ja l'any 2020, entremig també hi ha un breu curtmetratge que es diu Después també, però l'any 2020, amb la pel·lícula El Carràs, guanya l'Os d'Or justament també a la Berlina. Això doncs és la Carla Simón. I qui m'acompanya avui aquí és l'Arnau Vilaró, que tots el coneixeu, potser no caldria explicar massa cosa d'ell, però crec que toca també, i a mi em fa molt goig i un orgull poder-ho fer. L'Arnau Vilaró és guionista, és assagista i professor de la universitat, i va néixer aquí, a Bellvís, l'any 1986. És llicenciat en Comunicació Audiovisual per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctor en Estudis Fílmics per la Universitat Pompeu Fabra, també ha estudiat a les universitats com la Sorbonne Nouvelle de París, a l'Institut d'Investigacions Estètiques de la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic, i s'ha especialitzat sobretot en història i en estètica del cine francès. És professor d'Estudis Fílmics a la Universitat de Barcelona, a l'Estat Autònoma de Barcelona, a la Universitat Oberta de Catalunya i també a l'ESCAC.
l'ESCAC, que és l'Escola Superior de Cinema i Audiovisual de Catalunya. Ha publicat també, té moltes publicacions en diverses revistes, en Communication and Society, a Història i Comunicació Social, a Cahiers de Clavert, a l'Atlante, a la Comparatif de Cinema, bé, en molts llocs escriu, però sobretot va escriure un llibre, que podeu veure i podeu dir aquí a la biblioteca del nostre poble, un llibre que es deia La carícia del cine, de l'any 2017. I finalment, evidentment, va col·laborar com a script a la pel·lícula de Carla Simón d'estiu de 1993 i després, evidentment, va ser un dels guionistes de l'exitosa pel·lícula Alcaraz. I abans de donar-te la paraula, no puc tornar-ho a fer, sinó repetir-ho, és un orgull dels nosaltres, dels vellisencs i vellisenques, que una persona nascuda al nostre poble, criada aquí i que hagi viscut aquí al nostre poble, hagi pogut portar una pel·lícula de cinema a les quotes més altes del món del cinema, com és la Berlinale o com és ara mateix la possibilitat de que aneu a Hollywood, que aneu als Oscars de Hollywood. Ho és per ben Vicent, d'una banda perquè ets del poble, també perquè has sabut retratar el nostre poble i la nostra gent, i això a nosaltres també ens agrada moltíssim, perquè ens hem sentit reflectits en aquesta pel·lícula, ho has fet també a través de la teva pròpia família, però és veritat que els ben Vicents ens han sentit molt reflectits. I després un darrer agraïment. De veritat, Arnau, crec que heu retratat allò que som com a territori, no solament ben vist, sinó tot el territori. Som terra de pagesos, de gent que ha treballat molt la terra, que lluita per allò que té, que creu en allò que té i que no mai deixa de fer aquesta lluita constant per tenir un futur com a territori. I crec que ho heu reflectit molt bé en aquesta pel·lícula. Per això, de veritat, moltíssimes gràcies i ara sí, et passo la paraula. Endavant. Família, amics, moltes gràcies per convidar-me a fer aquest pregó. Realment fa molt goig veure la sala tan plena i sé que molts de vosaltres heu vingut justament perquè aquesta sala s'estrena avui, s'inaugurarà segurament com ara ens ha explicat l'alcalde un altre dia, però fa molta il·lusió i m'honora molt que sigui justament amb aquest acte. He de dir abans que res que hi ha molta altra gent que em mereix molt més que jo a estar aquí i agafar avui la paraula. I em refereixo sobretot a la gent que viu a Bellvís, no? O sigui, persones del poble que viuen i treballen al poble, compromeses amb el dia a dia de Bellvís. Són aquesta gent, gran part dels que sou avui aquí, els que feu que aquest municipi sigui el que és avui, un poble amb història, un poble treballador, un poble amb iniciativa, amb un ampli teixit associatiu, un poble cada dia més divers i un poble que acull persones que venen de fora i que busquen viure com nosaltres. M'honora molt donar un tret de sortida a la festa major del poble on vaig néixer. Sí, literalment vaig néixer a Bellvís, una mica als afores, molt a prop de la frontera amb Belloc, a la torre del Cinto i la Maria. Segons em van explicar, tocades les 12 de la nit d'un 8 d'octubre, a les portes, per tant, de la festa major, els meus pares no van arribar a Lleida i van haver de girar mig camí. Vaig néixer a l'habitació del fons de la torre, a l'ala dels padrins. Era una habitació que recordo amb olor de naftalina i amb unes d'aquelles rajoles que abans tenien totes les cases, blanques, amb figures gravades, amb formes, entre fulles i petxines. Es veu que mentre sortia del ventre de la Carme, un gos vigilava la porta de fora perquè ningú pogués entrar durant el parc. La gent que em coneix pensarà, ja té gràcia, perquè l'Arnau els animals sempre li han fet poc cas. Doncs per més ignori, anys més tard, mon pare, en aquell mateix entorn, tiraria endavant ni menys que una reserva zoològica. Pels qui no em coneguin, suposo que es van ubicant. Soc el fill petit de Cal Vallets. El tema de les cases s'ha de dir quan ets de poble. La gent et situa millor. Tot i que quan els de poble parleu pel nom de les cases a la gent de fora o a la gent que fa temps que no vivim al poble, això no ho teniu gaire en compte. Pels qui hàgiu vist la pel·lícula, l'anècdota va donar lloc a una de les escenes d'Alcarràs, on la tieta Glòria, que fa anys que viu a Barcelona, visita la seva família i enmig d'una gran cargolada familiar intenta esbrinar qui és un tal Albert de Caltresona. Si us sembla, de la pel·lícula en parlarem més endavant, però deixeu-me que us parli també de Caltresona, d'on prové la branca de la família de la meva mare. Una família gran de 5 germans ben instal·lats i coneguts al poble.
Jaume, el Pep, el Rogelio, el Paco i el Mariano. El meu padrí era el gran i suposo que per aquest motiu sempre va tenir un deure i una responsabilitat cap als seus germans. I sobre aquest sentit del deure i de la responsabilitat li dec molt, així com moltes altres coses que no tindré temps d'explicar-vos aquí. Començo a escriure aquest pregó des del tren, direcció a Barcelona. M'agrada escriure des del tren. Sens dubte el traqueteig inspira. També la llum que entra per la finestra i recorre el passadís i puja pels rostres de la gent amunt i avall. Aquesta llum sempre m'ha fet badar. Per cert, quin verb tan bonic, badar. I que poc que ho fem, això de badar. Doncs sí, la llum de Bellvís, la dels capvespres especialment, tant a l'estiu com a l'hivern, és perfecta per badar. Aquella llum taronja o el blau que queda després de la posta i que a l'estiu només dura mitja hora, us asseguro que quan ets fora del poble i obres la finestra i només veus edificis, trobes molt a faltar aquesta llum de Bellvís. Escriure des del tren aquest cop m'ha semblat més significatiu que mai, perquè al tren hi vaig tenir els meus primers viatges a Barcelona, on em vaig instal·lar quan vaig decidir anar a estudiar comunicació audiovisual. I les primeres vegades, ja ho sabeu, marquen per sempre, i més quan tenen a veure amb allunyar-te de casa i decidir per tu mateix allà on vols viure. Quim Monzó va escriure un conte on justament el protagonista explicava que li agradava, que el que li agradava dels viatges era, en tren, era que li permetia no haver de decidir si baixava una parada o una altra. Seia i es deixava dur simplement pel gust de llegir i escriure mentre el tren seguia el seu camí. Viatjar sense rumb, com badar una mica més, potser és una altra de les coses que hauríem d'aprendre a fer. El que us explicaré tot seguit és una mica un viatge sense rumb ni ordre cronològic a través d'algunes de les imatges que més identifico amb Bellvís. Imatges com les que es veuen passar quan mirem per la finestra del tren i que la velocitat del vehicle s'encarrega de solapar i difuminar. Potser la memòria ens funciona igual. En el fons m'agradaria parlar-vos d'aquestes imatges que se'ns escapen, però que la memòria reté d'alguna manera. Si parlem de trens, per Bellvís em va passar un de tren, el carrilet. Jo només em vaig arribar a algun tros de la via d'aquell tren. A tocar del passeig es veia que es veu que el carrilet anys enrere connectava amb Mollerussa i Balaguer. Avui, pel nom de carrilet, tothom coneix la revista del poble, una revista amb gairebé 50 anys d'història, a la qual vaig poder posar-hi el meu granet de sorra juntament amb la Núria i la Noèlia i els col·laboradors habituals de la revista. De nou, són aquests col·laboradors habituals als que em referia abans quan deia que el poble és el que és avui, gràcies a aquesta gent. Quan fèiem el carrilet ja portava uns anys a Barcelona. Suposo que fer la revista era una manera de seguir connectat al poble. I en aquella època, en un dels viatges d'anada i tornada, recordo tenir una conversa amb una bellisenca bastant instal·lada a la ciutat sobre el sentiment de ser de poble, de ser del poble, no? Sobre deixar de sentir-te d'un lloc i no poder arribar-te a sentir de l'altre. I recordo que durant un temps la idea del desarrelament em va preocupar. Em pregunto per què ens passa això. Què és la identitat? Què significa pertànyer a un lloc? Cal pertànyer a un lloc? Com retrobar-nos amb allò que ens agrada del lloc que deixem i com de construir allò que no volem mantenir del nostre lloc d'origen? Marcel Proust, en un llarg passatge de la seva monumental obra A la recerca del temps perdut, explica que malgrat la possibilitat de ser un altre, aquell que hauríem volgut ser cada matí en aixecar-nos, sempre acabem sent el mateix, no? Amb les mateixes obsessions, els mateixos defectes, les mateixes rutines. Aquest retorn obstinat a tornar a ser el que som és impossible que no vingui marcat pels nostres orígens, per unes arrels que són el poble i encara que vulguem arrencar-les, segueixen creixent i ens parlen de nosaltres mateixos, del que som, d'on venim, dels nostres avantpassats, dels que vam conèixer i dels que no vam arribar a conèixer mai. Unes arrels que guarden els records més memorables i significatius, els que dèiem que marquen, les primeres estones al pati de l'escola dels grans, les primeres discussions amb la família, les primeres colònies a l'Estanís o la primera sortida al Big Ben. Impossible arrencar les arrels, els altres nòmades no existeixen. M'agradaria parlar-vos d'aquestes imatges, imatges tan fèrtils com fràgils.
perquè provenen dels records, i els records per naturalesa són vius i confusos. De vegades són imatges viscudes, altres vegades, de manera inexplicable, apropiades per ulls que no són del tot nostres. Per exemple, a casa m'han explicat una imatge que em sembla haver viscut. Un estiu, una platja, jo tenia 2 anys, i vaig començar a caminar mare dins seguint el meu germà, que devia fer pel cap baix a 2 pams més que jo. Quan vaig arribar a l'aigua, de seguida el mar va cobrir totalment. Els meus pares només veien la mar. La nau s'havia perdut. Es veu que quan em van treure de sota estava tranquil. Estic mirant peixets, vaig dir. Ja ho veieu, sembla que de petit tenia temps per badar una mica més. Difícilment els records tan antics poden equiparar-se als relats. S'assemblen més als somnis. Són discontinus, inconexos, imprecisos, sense significat, sovint sense lògica, sense causa i conseqüència. En general provenen de les emocions fortes. Com aquell estiu que enmig d'un càmping, poc després de dinar, vaig agafar un atac d'apendis, o el dia que un any més tard, al mateix càmping, de nou, intentant seguir els passos del meu germà, vaig caure d'una tirolina i em vaig trencar la tíbia. Evidentment, amb aquell càmping no hi vam tornar. Però recordo perfectament la taula del càmping que em mirava estirat a terra, amb un pot d'olives a sobre, i també recordo la textura de la soga per on les mans em van relliscar. Les primeres imatges que recordo també provenen d'emocions viscudes per la gent que m'envoltava. La iaia, per exemple, la mare de la meva padrina, per situar-vos la Maria de Cala Noia. Tenia 4 anys. Recordo que necessitava 2 persones per poder-se aixecar del sofà. Amb aquest sofà marró de vellut il·luminat per un floret. Necessitava 2 persones per poder-se aixecar del sofà. Aquell sofà marró de vellut il·luminat per un fluorescent que per mi, junt amb l'olor de pa torrat per anar, sempre serà la llum i l'olor de cada padrí. I sobretot recordo el dia que la iaia va morir, el taüt a l'habitació del quarto de davant i enmig de molta gent desconeguda, els plors que en aquell moment era incapaç d'entendre de la padrina i de la tia Pilar. De vegades els records es revelen a través d'imatges el significat de les quals només pot ser aquell que guarda el record. M'explico. Quan em trobo un sorral, per exemple, no puc sinó pensar en la placeta del poble, en aquells baldadors rovellats i en l'escorça del plataner on intentàvem dibuixar qualsevol cosa amb un tazo o mosquetó. Per mi, el clavegueram sempre ha estat aquella reixeta que hi havia al corral, allà on la padrina hi havia tingut gallines i tirava els pots que s'acabaven i havíem d'anar a brossa. La terra argilosa, assecada d'un tros del Padre Jaume, un tros de la bobera, l'associava als talls de pernil salat. I he de confessar que encara fa aquesta associació. La llet de vaca i aquells viatges a Calvaquer o a Calvinran amb la lletera d'alumini guanyegada i aquella nansa que no parava de fer clec-clec. Recordo amb afecte aquella olor de llet de vaca, tot i que no em va agradar mai la llet, i menys aquella llet espessa amb una capa gruixuda de nata per sobre, que m'havia de prendre sí o sí amb un bon grapat de pastes maries per poder créixer. La memòria és com un mapa sense fronteres ni camins delimitats, i en aquest mapa sempre hi ha fragments de Bellvís que no es poden esborrar. L'escola d'estiu i la biblioteca Les Monges, la parada de l'autobús per anar a l'institut a primera hora, l'aquari, quan va deixar de ser un aquari per convertir-se en un local del jovent, l'esport, aquí on som avui, anys enrere, recordo el so d'aquell terra de fusta quan s'apartaven les butaques i començava el ball, les corredisses que feien per darrere dels palcos mentre sonava l'orquestra de Festa Major, les sessions de cinema, la preparació de les obres de teatre, dels pastorets i de l'escala de Mifi.
Espero que en aquest nou espai que avui s'estrena, d'aquí un ben poc temps, agafi el relleu i el record de tot el que s'hi feia en aquella. Però no només són els espais, els trossos i diners borrables d'aquest mapa sense limitacions de vies, no? També són els sons del migdia, la sardana que segueix sonant cada dia, les cançons dels firals que omplen la plaça cada any a finals de juliol. També les olors, aquella olor barrejada de purín i d'estufa quan comença el fred, i la calor que cau del cel com si fos foc en l'estiu, i el fred, que l'hivern traspassa les jaquetes més gruixudes i s'instal·la als ossos tal com ho fa la boira envaïnt els carrers. Quan vinc per Nadal, hi ha sentits que inevitablement reapareixen i són els sentits de l'hivern. I per això l'hivern només pot sentir-se a casa. Sartre deia que les imatges del record es troben a cavall entre la percepció i el saber. La imatge és efímera però poderosa perquè apareix de cop, com la percepció. I queda la memòria com el saber, però és un saber que no pots acabar de completar. No es pot donar el tomb a la imatge per conèixer-la millor. Hi ha alguna cosa d'aquesta definició sobre la qual no estic del tot d'acord, perquè com deia abans, les imatges es fan i es desfan fins a tal punt que és impossible recordar com s'han originat. Sí, com sigui, les imatges són les formes més directes per dur-nos a la realitat, d'emocionar-nos, de fer-nos partícips del món que ens envolta. Suposo que per això vaig enamorar-me del cinema, perquè crea una relació nova amb les coses que tenim al davant i al mateix temps ens ajuda a renovar-nos amb les sensacions viscudes. Però també perquè crea una memòria d'imatges, una experiència que sobreviu al pas del temps. I això, penso, és el que més s'assembla a les coses boniques que ens dona la vida i als records que guardo de Bellvís. Tot i que vaig créixer a Bellvís, els meus primers records llunyans i bastant difuminats els ubico a Balaguer. Perquè vegueu que no tota la responsabilitat de la vida nòmada és meva. I és que a la nostra mare li agradava millor portar-nos a la... li anava millor portar-nos a la llar d'infants del poble on treballava. Li resultava pràctic, esclar. I això ho entenc perfectament i ho hauria fet el mateix. D'aquell lloc en recordo el baixar del cotxe, una reixa, la llum del menjador, el menjador del pati i poca cosa més. Anys més tard, a primer de primària, vaig arribar al col·legi Joaquim Parací. Allí vaig conèixer dues amistats que conservaria per sempre i que, malgrat el pas del temps, serien insubstituïbles, l'Anna i l'Eduard. De l'escola em costaria dir quins són els moments més memorables, però he de destacar allò que ha canviat quan la veig avui. El pati de terra que havia situat al costat de l'antiga escola de Tots, lleugerament més alta, que s'aixecava davant del col·legi principal, allà on vivia la llar d'infants. En aquell edifici, que antigament era on residien els mestres de l'escola, hi acostumàvem a fer activitats extraescolars, dibuix, anglès, mecanografia... Però aquell edifici també era per nosaltres la paret per jugar-hi pilota. En concret, els de la nostra generació jugàvem a afaitar, un joc que dubto que ho deixéssim fer avui en dia, que consistia a posar-nos a la paret i un del grup xutava la pilota i havia de tocar, literalment, afaitar algú de la paret. Una altra de les virtuts de la memòria és que ens permet associar una persona a un tret característic essencial. Una manera de parlar, un gest, un element físic, una expressió recurrent, una acció concreta. Les mestres de l'escola, per exemple, es penso d'aquesta manera. L'accent de Barcelona de la senyoreta Montserrat. El geni de la senyoreta Laura, l'obsessió pels convents de la senyoreta Magda, el gest gairebé alemany de la senyoreta Carmen, i aquell pentinat curt que ni creixia ni es feia mai més curt. Les esses sonores impecables i el girar dels anells entre els dits de la senyoreta Cecília. Per descomptat, no ens oblidaríem mai de les classes de gimnàstica del Bernadó, a dintre de l'aula, i d'aquell gest de com es buscava els cabells cada cop que acabava una frase, ni d'aquell tu d'en peus, cada cop que algú no havia fet els deures i el castigava al fons de la classe. De tots ells se'n podrien escriure rius de tinta i unes memòries compartides per tots aquells que van néixer a finals dels 80. Què important que és l'escola, el que t'ensenyen i com t'ho ensenyen, però sobretot els valors que transmeten.
els valors. Hi ha alguna cosa més important que els valors? Més enllà de l'escola i de l'educació que rebem a casa, els que som del poble, els valors ens venen per les primeres feines. I em refereixo als estius a la fruita, el bat de sol, sobretot aquell de després de la migdiada i els mosquits d'última hora. I aquella olor de podrit i el moment en què la llefiscosa pera s'escola per la planta del peu i es queda a trossos incrustada entre els dits ja fins al final del dia. El pitjor era buscar ombra i no trobar-la, o aquelles regleres d'arbres infinits que no s'acabaven mai i arribaven a ser tan infinites que fins i tot em visitaven lluny. Per sort, un bon dia el meu pare va decidir crear un restaurant. Estar recer i amb aire condicionat ajudava a estar millor, però durant un temps, perquè això de tenir un negoci familiar que impliqui tota la família els caps de setmana no ho recomano gaire si vols tenir una mica de vida i de vacances. Ara, vista en perspectiva, agraeixo molt haver passat per aquestes experiències que et fan valorar el que tens i el que vols i són el regal de tot un aprenentatge vital i indiscutible. Els valors tampoc serien el mateix sense els amics. I tinc la sort que haver vist i conservo encara un bon grapat d'amics que un dia, ben entrada a l'adolescència, algú va batejar com els mandrils i no volia deixar de mencionar-los. He crescut amb ells i per mi ben vist són sobretot ells. Que fort! Sense els amics seria fàcil de arreglar-se. I per això reitero que el que fa un poble no és res més que la seva. Agnès Varda, una de les cineastes amb més personalitat de la història del cinema, va fer una pel·lícula que es deia Els espigadors i l'espigoladora. La pel·lícula estava inspirada en un llenç de Jean-François Millet, Le Granès, on hi veiem dues dones fent garbes de blat. Es tractava d'una pel·lícula sobre el gest d'espigar, de recolectar, de recuperar coses. Des dels pagesos que recolecten el camp, com les dones del quadre de Millet, a les persones que aprofiten el menjar que sobra després d'un dia de mercat o els que fabriquen peces d'autor aprofitant material reciclat. En un moment de la cinta, la Varda es mira al mirall amb la càmera a l'espatlla, imitant el gest del quadre de Millet, i diu: jo faig el mateix a les meves pel·lícules, sóc una recolectora d'imatges. Perquè la Varda que va acabar fent era retratar el món que l'envoltava i les imatges que conservava del seu món. Quan vam escriure El Carràs, volíem fer una pel·lícula que fos un retrat de gestos del pagès i de la vida del camp. Volíem fer una sort d'homenatge, de tribut a un model de cultiu que puc dir que vaig tenir la sort de viure i de veure, però que cada cop veiem menys i que malauradament acabarà desapareixent. Els gestos d'una família que viu de la terra i que passa el seu dia envoltada d'unes terres que fa anys que cultiva. Els gestos d'un ofici. Però com el que retrata la Varda en la seva pel·lícula, El Carràs també va ser el gest d'espigolar les imatges de tot el que havia viscut, tant jo com el meu entorn, entre el que sens dubte hi ha allò que havia vist a m'ensenyar. Al llarg d'aquest viatge que he començat al tren i he acabat a l'escriptori de casa, he intentat recollir les imatges de tot allò que d'uns anys ens ha relacionat amb el meu poble. Me n'he deixat algunes, però moltes d'elles surten a la pel·lícula. Les preparacions de l'escai nifi, les picabaralles o confusions entre la protecció i la gelosia que tan sovint es generen entre germans, les cabanyes que muntàvem en tros amb palots quan eren petits, o el dia que vaig destrossar un hort sense saber que era l'hort del meu parell, els estius a la torre, les migdiades després d'un dia de treball, les estones amb el porró del Padre Cinto, les vacances que durant la collita eren inexistents. Aquell tractor que sempre estava espatllat, els cotxes sempre amunt i avall, els trastos amuntegats al magatzem, o per entendre els enredos, aquesta gran paraula tan nostrada que el nostre diccionari hauria d'integrar ja, els búnquers del canal que fèiem servir com a lloc de joc, o la baixada en barques que havíem de rodar i que finalment vam haver de substituir per un correfoc, com els de la Mare de Déu d'Agost.
la marihuana que algun altre jovent plantava al mig del panís i la mítica Florida on anaven a parar els més desmarxats, anar a regar el gran tema de les nits a casa i els ovnis que mon pare veia mentre estava regant i sobretot la paciència de la mare. Sens dubte, com moltes mares d'aquest poble, la meva mare és l'heroïna i el pilar que aguanta cavallets. Les enganxades a l'esquena del meu pare, el taulell de Cal Miquelet, les esperes dels temporers a la plaça Catalunya, les escales de l'església de Pis i l'home dels plataners, la llar de jubilats, allà on el meu padrí, a Tresona, amb 90 anys acomplerts, no hi anava perquè deia que la llar de jubilats era per els vells. Els padrins. D'alguna manera vam fer una pel·lícula dels nostres padrins, que malauradament ja no hi són, però que ens han transmès una manera de viure i de relacionar-nos amb l'entorn. El meu padre Cinto va fer de pagès fins al seu últim dia. El padre Jaume se l'ha endurat als ells. Que recordava aquestes imatges de la seva infantesa que jo també recordaré si tinc la sort d'arribar a la seva vida. Per sort podem dir que han tingut aquests padrins. I les padrines, esclar. Que feliç que em vau fer padrineta de Pilar quan va dir que volíeu sortir la pel·lícula. Us n'adoneu que als Estats Units ja poden fer el fricando de la iaia amb minipímer o sense? Com sabeu que hem vist, va ser una de les localitzacions de la pel·lícula i va ser molt especial. Sobretot en adonar-me que la gent de l'equip li agradava tant rodar al poble, que se'l sentien com a casa. Però sobre per què va ser escollit Bellvís, perquè no sembli que ella Tongo prefereixi posar-la amb una altra persona. Al rodatge de la pel·lícula, hi va haver algo que em va enamorar. Del dia del rodatge de Bellvís tinc dos records molt bonics. El primer és que vaig compartir un dia de rodatge amb les persones que més m'estimo, els meus millors amics i la meva família. I un altre és aquells braços de gitano que tant se feien i s'han tant que m'estimaven i que se m'han despedit i que no van poder menjar. Bellvís me va acollir i em va acompanyar a la meva despedida, perquè justament aquest dia que vam vindre a rodar a Bellvís, per mi era l'últim dia de rodatge de la pel·lícula i va ser un moment molt emocionant on em va acompanyar l'equip, però també me va acompanyar gent de Bellvís i és un record que dubto molt que jo pugui oblidar. Molt bon record de tota la gent, de lo bé que m'ho vaig passar cantant el Ton pare no tenàs, de les explicacions de les tietes i de la gran festa major que van muntar, però segurament no té res a veure amb la que es muntaran aquest any. Moltíssimes gràcies a l'Arnau per haver pensat en mi durant tota la realització d'aquest projecte i penseu que us porto aquí. Un besito. Hola, m'estic a l'Arnau i vaig fer aquest vídeo perquè malauradament avui no podré estar
festa amb vosaltres, evidentment. M'encantaria poder acompanyar l'Arnau en aquest pregó de la festa major, però fa 4 mesos que vaig tenir un nen i és molt petit, llavors costa una mica el tema d'anar amunt i avall i ja ens toca anar bastant amunt i avall per tot el tema de la promoció del Carràs. Així que avui ens quedem a casa, però estic convençuda que l'Arnau donarà el tret de sortida de la festa major de la millor manera possible. I aprofito aquest espai doncs, per donar-vos les gràcies a tot el poble de Bellvís per haver acollit el rodatge del Carràs. La veritat és que per nosaltres va ser com un plaer molt gran poder filmar el poble. Ens vam sentir com a casa, molt ben acollits, molt respectats, molt acompanyats. Així que moltes gràcies a tothom que va col·laborar-hi, deixant-nos els seus espais, però també sortint a la pel·lícula com a figuració. I la veritat és que, bueno, ja us ho haurà explicat l'Arnau, però que va ser una decisió molt llarga d'acabar triant Bellvís com a poble que ens agradava per rodar la pel·lícula, perquè vam veure molts pobles, tant del Segrià com del Pla d'Urgell, de tota la zona on es cultiva fruita, no? I vam decidir-nos per Bellvís perquè era el poble que ens semblava que tenia com aquesta plaça i aquesta església més bonica i altres països que necessitàvem. Així que podeu estar molt orgullosos del poble que teniu. I això, i aprofito per donar unes gràcies especials a la família de l'Arnau també, perquè ens han acompanyat en aquesta pel·lícula des del principi, explicant-nos moltes coses sobre la professió de la pagesia i també doncs, acompanyant a l'Arnau durant tot el procés i a mi també. Així que res, us envio una forta abraçada i espero poder venir a Bellvís molt aviat i celebrar les festes amb vosaltres. Que vagi molt bé. Casa, que la gent que visita el poble, que hi treballa o que decideix viure-hi, és el que més orgullosos ens ha de fer els bellvisencs. Estic convençut que quan la gent de Bellvís està unida, que el poble és imparable. No deixem mai de ser un poble solidari, unit, respectuós i obert als altres. Un poble divers, innovador, treballador i creatiu sempre serà un millor poble. Visca Bellvís i visca la Festa Major! Ha sigut molt emotiu, de veritat, no per jove, les vivències que ens has aportat a tots ens han fet recordar moltíssimes coses també del nostre poble i a vegades, i amb els missatges que ens has fet arribar també, estimar allò que tenim. A vegades som conscients del bé que estem, de l'orgullós que som de ser de Bellvís. Moltíssimes gràcies, de veritat. I ara farem un petit detall que portarem. L'Arnau, una miqueta allà fora, anem una mica de cava i unes patatetes perquè puguem fer un pica-pica de festa major. Fins ara mateix. Arnau!